Hola, què tal? Estem aquí a Can Guerau, al Centre d'Art de Sencelles, i s'han començat a muntar l'exposició que inaugurant dia 20, mil·lenària, religió de temps. És un tast d'un 4 anys de fer fotografia nocturna i res, li hem donat un històric i res, anem a penjar. Com podeu veure, Can Guerau ja està preparat i té aquests rails que van enganxats a la paret, i és fantàstic perquè amb aquest cable que ja ve preparat pues enganxam els cables en aquests rails i després el que és el ganxo, que ho mostraré després, i és un sistema de fixació bastant àgil, còmode i el que val 2 barets. Això està subvencionat tot per l'Ajuntament de Sencelles. I aquí, com podeu veure, són aquests ganxos que van en el cable enganxats. Ara estic enganxat un. I com veus, queda aquí, i si apretam pues podem davallar i podem pujar fàcilment per tal de tenir ja els quadres penjats, no? I així amb 1 metre ens apagem tots a nivell i després penjam els quadres. L'altre sistema de ganxo que hi ha és aquest, el més clàssic, que va en rodeta per apretar i desapretar, per baixar o per pujar, i res, aquest sistema és el que jo tinc a casa meva. El Skin Play va en cable de 2 mil·límetres. És el Skin Play a casa meva, per tal, quan l'Ajuntament no té bombers, ni sistemes d'enganxe ni res, pues ja ho duc jo, i d'aquesta forma pues tenim un sistema fàcil de penjar i no hem d'estar ni en Bluetacs, ni en Cuelga Fàcils, ni història. Aquí podeu veure que n'hi ha ja un parell de posats i només fa falta pues anivellar i penjar quadros. I quin sistema emplei de foam de quadro? Pues emplei el sistema Pegasus, que és aquest d'aquí, no mots de foto, és de pressa, que és més resistent a l'humit, i després amb aquest ganxo, digamos, aferrat amb adhesiu, pues fa les funcions de quadro. En el foam el que passa és que el cortoploma, el que passa és que en el temps l'humit se va combant, i amb aquest sistema Pegasus pues no passa això. Tot cortesia de l'Am Misser, de Miquel Misser, cortesia, pagant, però bé, no, el sistema m'ho va proposar ell i així ho hem fet.